Hola a tothom, em dic Alba i actualment sóc la secretària de l'Associació de Paraguaians i Paraguaianes de Molins de Rei. Estic molt contenta de viure aquí, de gaudir de Molins de Rei, però sobretot de la seva cultura, la seva llengua. Així com a Paraguai tenim la nostra llengua materna, que és el guaraní, i el porto en el meu cor. Estic orgullosa de ser una molinenca i poder parlar la llengua catalana. Moltes gràcies, Marta Espona, i felicitacions pel teu treball i l'amor cap a la llengua catalana. Gràcies, Anna Farrés, pel suport i l'ajuda de sempre. Visca la llengua catalana, visca Molins de Rei, t'estimo Catalunya i Rojaijú, Paraguai.